tarda, un dia més des de l'estiu és nostre aquí a Cal Figuerot, seu dels Castellers de Vilafranca. Avui parlarem de feminisme amb una entrevista a una membre de la Ruda que enguany compleix 10 anys. A més, també pujarem dalt de tot del castell d'Olèrdola, parlarem de viatges amb infants i menjarem formatges, entre d'altres qüestions. Així que jo us recomano que no marxeu, que comencem. L'Assemblea Feminista La Ruda es va crear l'any 2013 al Baix Penedès i des d'aleshores ha anat generant una mirada feminista arreu del territori, arreu del Penedès, i s'ha consolidat doncs, ja com un espai antiracista, anticapitalista, antifeixista i de defensa del col·lectiu també LGTBI. Avui parlarem de tota aquesta trajectòria de La Ruda amb Anna Piader. Anna, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Ho deia ara, 10 anys a La Ruda, han passat volant, no? Però explica'ns una miqueta la trajectòria i l'evolució, no?, de l'Assemblea. Doncs com bé has dit, doncs la Ruda va començar al Baix Penedès, després com que van entrant diferents fornades de feministes de més cap a l'Alt Penedès, doncs l'Assemblea es va traslladar cap a l'Alt Penedès. I bé, es va generar el 2013 perquè també va haver-hi un clima que va propiciar que nosaltres com a Ruda i moltes altres col·lectius feministes ens organitzéssim, perquè va haver-hi la reforma de la llei de l'avortament del Gallardón el 2013, i llavors això va propiciar doncs, que nasquessin moltes organitzacions feministes. Des de llavors doncs, hem anat evolucionant al ritme del que anàvem agafant les diferents militants que estàvem a dintre, i llavors doncs hem anat tinguent els nostres altibaixos, com qualsevol organització. El 2018 vam tenir com un creixement molt exponencial degut a tota l'auge del feminisme i tot plegat, i llavors què va passar? Que a partir de la pandèmia doncs, totes les organitzacions autoorganitzades, doncs, el que ens va passar és que tot aquest individualisme que va propiciar la pandèmia ens fes molt mal a les organitzacions, perquè al final doncs, intentes cuidar per una mateixa, i això doncs, va debilitar moltíssim les organitzacions. I ara estem com un període bastant estable, aprofitem també per convidar totes les... Ah, doncs sí, fes una crida, no?, de la gent que vulgui venir cap a La Ruda, no? Exacte, totes les dones que vulguin lluitar per un món millor, per un món més just i més igualitari per tots i totes, doncs aquí estem a La Ruda, podeu contactar amb nosaltres i estarem encantades de rebre noves militants i com més serem, doncs més força tindrem i més accions podrem fer i més podrem lluitar per un Penedès més feminista. Precisament, Anna, et volia preguntar per això, no? Què és el més important per La Ruda, no? Em comentaves aquest Penedès feminista, però posa'm també exemples del que feu, no? D'accions que feu i també d'una mica del dia a dia. Doncs el més important per nosaltres, que també és una qüestió molt personal, perquè al final totes arribem a La Ruda per camins diferents i al final allà el que nosaltres busquem és que hi hagi un entorn no mixta, on ens podem sentir segures, on ens podem sentir lliures d'expressar-nos com nosaltres vulguem, i llavors a partir d'allà doncs, també nosaltres doncs, propiciar que puguem parlar de tot el que ens preocupa, de tot el que ens interessa, no? I a partir d'allà doncs, el que fem és formar-nos a nosaltres mateixes i al nostre entorn també, mitjançant formacions i xerrades i presentacions de llibres i tot el que faci falta, no? I a partir d'allà doncs, el que intentem fer és això, doncs, que tinguem nosaltres un espai segur per compartir i fer més força per intentar que el Penedès sigui més feminista, que puguem tenir més seguretat als carrers, que puguem sortir tranquil·lament a les nits, que puguem ser nosaltres mateixes en els nostres entorns laborals, en les nostres escoles i instituts... Bé, doncs tot el que anem... I al final, no? I al final les accions doncs, van depenent doncs, segons el que les rudes doncs, coincideixin en aquest moment. Hem fet moltes accions pel 8 de març, pel 25N sobretot, que tenim moltes campanyes, hem fet moltes campanyes contra la violència vicària, contra la violència institucional, la violència obstètrica, la violència sexual... I això... Anna, sí. Et volia preguntar si creus que hi ha un canvi de mirada en aquesta societat. Sabem que no sé si estem avançant ni que sigui a poc, no?, cap a una mirada i cap a una societat més feminista, més igualitària, diguem-li una miqueta com creiem, eh?
veiem una polarització molt, molt gran, no? I veiem que sí que hi ha com un entorn que hi ha havent-hi molta conscienciació feminista, que estaven havent-hi doncs, moltes legislacions que ens estan ajudant i que estan lluitant pels drets de les dones, que tot i ser insuficients, doncs celebrem també que es vagi avançant en aquest aspecte i celebrem també que hi hagi com una conscienciació més global, però a l'hora que tenim tota aquesta conscienciació d'una part de la població, també tenim una polarització molt gran cap a l'altra banda i estem veient amb l'auge de l'extrema dreta, amb discursos d'odi per tot arreu que estan agredint constantment a feministes a les xarxes, que està havent-hi molt de discurs d'odi contra les dones, contra el col·lectiu LGTB, contra el col·lectiu migrant, contra... Bé, estem veient tot aquest auge i realment fa por, no? Llavors, clar, què és el que podem fer nosaltres, no? Doncs el que podem fer nosaltres davant d'aquesta polarització tan gran, al final és revisar-nos a nosaltres mateixes, revisar les nostres accions diàries, com nosaltres ens envoltem amb el món, el nostre entorn proper, anar fent una mica de granet de sorra en el nostre entorn, d'anar conscienciant el nostre entorn, en els nostres llocs de treball, en les nostres escoles i instituts, de començar primer a nosaltres a revisar-nos i a partir d'aquí generar entorn, generar entorn a tots els llocs on nosaltres estiguem, a la nostra família, a les nostres amigues, amb tot el nostre voltant. Perfecte, Anna. Ens hem deixat molts temes per parlar, però em sembla que hem fet, no?, una miqueta una mirada general de com veu la Ruda, no?, la societat actual, també com veu començar a treballar fa 10 anys i també les perspectives de futur, no?, aquests canvis i aquesta mirada que hem de fer tots plegats, no?, per anar cap a una societat com a mínim, més igualitària. Moltíssimes gràcies, Anna, per ser amb nosaltres avui aquí. A l'estiu és nostre, ja sabeu que ens agrada enfilar-nos pels castells i conèixer molt més el territori penedesenc meravellós que ens envolta. Avui tenim a la nostra companya Alba Esteve al castell d'Olèrdola. Alba, endavant! Hola, hola, ja ho veieu, un dimarts més, acostant-vos cultura, acostant-vos patrimoni i també territori. Avui, de fet, des del castell d'Olèrdola, al municipi d'Olèrdola, i de fet estem amb la Núria Molís perquè ens expliqui una mica, en primer lloc, on es situa geogràficament, tot i que molts i moltes dels que esteu a casa segurament ja ho sabeu, i també a nivell històric el que suposa aquest conjunt monumental. Bé, en poques paraules és difícil, però Olèrdola està com el castell d'Olèrdola, una mica al cor del Penedès, al mig de les comunicacions, al mig del domini de tot el territori, i això fa que doncs, hagi estat ocupada al llarg de 4.000 anys i alhora desocupada per moltes d'aquestes circumstàncies. Per tant, és un lloc neuràlgic, sobretot a l'antiguitat, per aquestes bones comunicacions que us deia, per aquest domini brutal que té del territori, des del mar fins als Pirineus. I pel que fa als diferents espais que podrem descobrir, alguns d'ells, només perquè en aquesta poca estona segurament hi haurà moltes coses que ens deixarem i que també us convidarem a que vingueu, però explica'ns una mica els diferents espais que podrem trobar-hi. Bé, a Olèrdola hem de pensar que anem saltant a la història. Posem des dels ibers, passem després a la muralla, a la fortificació romana, una ciutat medieval. Per tant, en tots els diferents recorreguts que tenim, podem anar descobrint restes de diverses cultures, de diversos moments històrics. I jo recomanaria, sobretot el castell per les vistes, és el punt més alt, i a la hi ha una torre romana, després l'església de Sant Miquel, amb totes les seves tombes antropomorfes o olardolanes, la cisterna romana, anem saltant d'èpoques, fins a arribar a aquesta, la zona de l'entrada on podem veure doncs, una tintoreria ibèrica, la muralla, part d'aquest poblat ibèric. I encara hi ha restes doncs, de pobles més abans dels ibers. El més espectacular quan un arriba és la muralla romana, i en època medieval això era una gran ciutat i hi havia hàbitat fora muralla, suburbis fora muralla. Recomano també anar fins al Pla dels Albats, amb una altra església, amb més tombes, amb cellers, etc. Es pot veure com vivia la gent doncs, fa 1.000 anys. I ara hem passat de l'interior cap a fora la muralla, cap on la gent accedeix, per parlar una mica de la diferent recerca que està venint.
Bé, fa molts anys que Olèrdola es fa recerca. De fet, la primera excavació és de 1882, vull dir que ha plogut molt. El lloc té molt d'interès. I continuem. Estem bàsicament en dos grans projectes de recerca de 4 anys. Un dedicat a la fortificació romana, aquí veiem la gran muralla que tenim, i després un altre dedicat al coneixement de la ciutat medieval, sobretot el que fa aquest suburbi que us deia, que és conegut com el Pla dels Albats, però per poder veure l'urbanisme, el creixement, com vivia la gent doncs, en època medieval, als segles X i XI. I ara en quin punt ens trobem d'aquesta recerca? Bé, ens trobem, aquests projectes són quadriennals, va començar el 2022, estem en el segon any. El de la fortificació ha sigut espectacular el que hem pogut fer, perquè veieu al meu darrere, doncs hem descobert la totalitat de la muralla romana i a més hem trobat una torre espectacular, amb la qual és fantàstic, i ara a principis d'agost tornarem a excavar. I pel que fa a aquest any, les actuacions que hi haurà aquest 2023? Potser el més important i el que crea més impacte, sobretot visual, perquè des de vinguem del Penedès ho veurem, és l'excavació del castell, és a dir, treure tota la runa, i això ens permetrà doncs, recuperar aquest element tan emblemàtic de la ciutat medieval, al centre del poder. I, a més, a la zona que també tinc a la meva esquena, doncs, aquesta gran esplanada amb quitrà, el que farem és naturalitzar tot aquest espai, és a dir, eliminar aquesta massa grisa i fer un espai molt més agradable per fer-hi activitats. Penseu també, que no ho hem dit, que això és un parc natural, a part d'un parc de patrimoni cultural i històric, és un parc natural i, per tant, volem treballar aquests dos aspectes tan importants. I ara, de fet, som a la part central de la ciutat medieval, entre la Pedrera, la Cisterna i també al nostre darrere veiem que hi ha l'església, i som amb la Marta perquè ens expliqui una mica a nivell cultural què és el que es fa aquí al castell d'Olèrdola a l'actualitat. Doncs bé, tot aquest jaciment, tota aquesta recerca i investigació que us ha explicat la Núria, de fet el que fem ara és explicar-la, no? Donar-la a conèixer al públic, i durant tot l'any doncs, es programen activitats fixes mensuals, variades, sobretot per donar a conèixer doncs, aquests 4.000 anys d'història, doncs, que la gent entengui una miqueta aquesta evolució històrica d'aquest indret. I ara és estiu, de fet fa una mica de calor, però també sí. Em comentàveu que hi ha una activitat que té molt d'èxit i que aprofitem també per difondre-la, ja que tenim els mitjans per fer-la arribar a casa, que és els vespres. Explica una mica què són aquests vespres aquí. Doncs a l'estiu, com molt bé veieu, és bastant difícil promoure i programar activitats durant el dia per motius evidents. I el que fem ja, crec que és la 5a edició, doncs és organitzar els vespres d'estiu. Nosaltres sempre diem que són uns vespres plens d'experiències, perquè és el que volem, que la gent tingui una experiència, i a través d'un fil conductor, que és la cultura, que és aquest patrimoni, doncs organitzem una sèrie d'activitats singulars, des de l'observació dels estels, fins projeccions immersives. Aquest any, per exemple, fem un tast tecnològic amb relat històric, música, evidentment, i espai gastronòmic, que sempre intentem que sigui de proximitat d'Olèrdola i del Penedès. Això quins dies es podrà...? Sí, aquest any normalment és l'últim dissabte de juliol, que aquest any és el 29, i el primer dissabte d'agost, o sigui el 5 d'agost. I per des tant... de les 6:30 fins a les 12 o a la 1 o fins a quan s'allargui la nit. Per tant, d'aquí res. Ja ho sabeu, si sou a casa encara esteu a temps de venir, esteu convidadíssims. I res, moltíssimes gràcies, Marta, també a la Núria per haver-nos explicat tota aquesta recerca històrica, també fer una breu pinzellada a nivell històric. Nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des del mig d'aquesta ciutat, també amb l'església al darrere. No hem pogut visitar molts espais que ens haguessin agradat poder veure, però també us convidem a que vingueu aquí a les visites guiades i que pugueu conèixer doncs, tota la història i tot el patrimoni que acompanyen aquest conjunt monumental. A l'estiu és nostre, ens agrada molt conèixer què opinen els més petits i petites de la casa. Avui ens hem desplaçat a Castellví de la Marca, on hem parlat amb un grup d'infants sobre viatges. Els agrada viatjar? On viatjarien? Escoltem-los. Bueno, pues yo cada estiu vaig a Sant Feliu de Guíxols. M'agrada molt, sí, jo recomano molt anar perquè és molt... És molt xulo, la platja, n'hi ha dues platges, s'està molt tranquil sempre
I bueno, pues, també he anat alguna vegada a Andorra i bueno, pues, m'ha agradat molt. L'Andorra és molt xula i pues, n'hi ha moltes coses per veure. Jo és que sempre vaig al mateix lloc, vaig o a Centelles o a Llançà, perquè no, perquè són o a Barcelona, perquè no puc, perquè són els únics llocs on te vaig més. He anat a Andorra juntes a veure el Cirque du Soleil. També jo he anat a París i a no sé a quin lloc més. Jo de viatge he anat a Palanques, que és un poble que hi viu la meva família. Bueno, sí. Jo he anat, l'any passat vaig anar a Madrid i a Sevilla, també he anat a Mallorca i a Menorca, no sé. Jo vaig anar a Madrid i a València i crec que ja està. Sempre tinc molta curiositat per anar a Madrid perquè trobo que és una que pel que m'han dit és un lloc molt xulo on s'hi pot estar molt bé i bueno, soc de l'Atlètic de Madrid, em vull veure el camp. Jo també sempre a Madrid també sempre he volgut anar-hi perquè la meva àvia ja ha anat i m'ha dit que és molt xulo i tinc curiositat. M'agradaria anar a Lapònia perquè vull anar a veure el Papà Noel. A mi m'agradaria anar... No sé, a algun lloc, el que sigui, m'és igual, tots m'agraden. A mi a París o a Nova York? A mi a París. A mi, pues, diuen que el meu pare diu que potser algun dia podem anar a Mave. I a mi em diuen que no tenim diners. Perquè la meva mama, el dia que m'ho va dir, doncs jo em vaig emocionar i li vaig dir que si podíem anar un dia i ella em va dir que algun dia potser aniríem. Perquè ens costa decidir la meva família. I perquè hi ha molts llocs que fa calor i no vull anar als llocs que facin calor. Perquè ma mare em va dir que quan faci 18 anys que em portaria al lloc on te volgués. I a París, no sé, perquè jo he escollit Nova York. A mi m'han dit que quan sigui una mica més gran. Amb molts de la meva classe vam fer un projecte de veure si podíem anar, o sigui, a quin país voldríem anar o així. I doncs pues, vam elegir Brasil perquè ens agrada molt. A nosaltres ens agradaria uns a Portugal, els altres a França, els altres a Xile. Pues no sabem on, no sabria on anar. A Disneyland París, un altre cop. Pues jo, algun poble que hagi anat de viatge, pues els hi aniria allà per ensenyar-los-hi. Jo a PortAventura. Tu passes molt bé, el que sí que fa molta calor. Perquè hi vaig anar i mare meva, la calor que feia allà amb tot el sol i ni a l'ombra s'estava bé, però tu passes molt bé. Jo a Tarragona, perquè també hi ha vistes molt guais i l'aire és fresc. A l'estiu és nostre, ja sabeu que ens agrada provar nous productes del territori i a més us els descobrim gràcies als elaboradors i productors i per tant treballem una mica pel quilòmetre zero penedesenc. Avui tenim amb nosaltres la Mar Rufat de la formatgeria Camins del Nord i per tant menjarem formatges. Mar, bona tarda. Bona tarda. Camins del Nord, abans que res, explica'm una miqueta quan vas començar a treballar amb la teva empresa, per què aquest nom... Vale, doncs sí, aviam, a Sant Sadurní vam començar a entrar llet a l'obrador, ara el juny va fer un any, tot i que ja feia doncs, 5 anys o així que ja m'hi dedicava al formatge. Aleshores, bueno, Camins del Nord és... vol vincular, com si diguéssim, el territori del qual prové tota la meva família amb el que m'he instal·lat i on he format la formatgeria, on he creat la formatgeria. La família és del Pirineu i aleshores doncs, vincular el Pirineu amb el Penedès a través del nom Camins del Nord. A través també. Dels camins, no? Exacte, i la transhumància que hi havia, no? Que es feia antigament,
entre el que era baixar a l'hivernada als ramats, cap aquí al Penedès, precisament. Marc, com et va venir aquesta passió, diguéssim, pels formatges? Un dia bueno, et lleves i dius vull fer formatges o com va això? No, aviam, ja vaig vincular aquesta professió ara, no?, amb la meva, en real, que era la biologia. Llavors, ajudant a la meva filla, va ser tot casualitats, de la vida. Bueno, això a vegades és el que surt millor. Sí, sí, sí. Acompanyant la meva filla amb el seu treball de recerca, doncs, que ella ho feia precisament de formatges, bueno, de l'aptitud ramadera de les ovelles cap a l'elaboració dels formatges, doncs vaig veure que a mi m'encantava això i que bueno, m'apassionava perquè anaves ficant cada vegada més i anaves descobrint doncs, que tenia molta relació amb tot el que jo havia fet i era una manera de també de aprofitar un recurs que teníem aquí al Penedès, com són les vaques, per poder fer una transformació en formatge, més en un entorn que s'hi ha bé molt, no? El vi i el cava. Sí, sí, amb un formatget. Exacte. És ideal. Escolta'm, explica'ns quins tipus de formatges ens portes. Sí, mira, elaboro quatre tipus de formatges Vinga. Diferents. Uh-huh. Per una banda, tots aquests serien els de vaca, amb llet de vaques d'aquí del Penedès, de la Granada concretament. I després aquest altre que és d'ovella, que és el que vincularia més doncs, amb els camins del nord per dir bueno, la transhumància que es feia no?, amb les ovelles. Aleshores, faig quatre tipus. Dos serien formatges més madurats, uh-huh. amb vaca i ovella, seria el mateix tipus de formatge però amb diferent llet. Després serien aquests tipus de quallades que se'n diuen quallades làctiques, que són uns formatges més cremosos. Sí, aquests són com més durs, no? Aquests, perquè ens entenguem. Sí, exacte, aquests són de textura molt més uh-huh. ferma, molt més seca, llavors aquests serien més cremosos i llavors aquesta altra pasta tova, també amb fong blanc, que li dona pues, unes tipicitats concretes al formatge. En procés d'elaboració, ja sí. sé que és molt complex, sí, però farem ràpid. Sí, fes-nos quatre cèntims, sí, sí. perquè ens situem. Sí, mira, per exemple, aquests dos que són de textura més seca, és un tipus de quallada que se'n diu enzimàtic, es fa amb quall animal. Aleshores, el procés és de... no madures gaire estona la llet, però llavors treballes molt la quallada, uh-huh. és que tu passes de la fase líquida de la llet sí. a la fase sòlida de quallada, que se'n diu, que seria com una mena de flam. Llavors això ho has de tallar, ho has de manipular, has de fer que treballar molt aquest producte, no?, per aconseguir emmotllar-ho i nosaltres no premsem, tot és autopremsat, és a dir, tu poses els mollos i vas deixant que vagi dessuarant, vale. I els va girant i llavors doncs, bueno, els poses a madurar. I ell mateix com que es prepara, entre cometes. Sí, no? Bueno, tu has d'estar, que has d'estar pendent, temps, òbviament. Sí, els has d'anar voltejant, val? I llavors ja els deixes a madurar i precisament els deixes en aquest tipus de formatge, l'escorça és natural, és a dir, van sortint els fongs uh-huh. I tu els vas pentinant, els vas raspallant i amb aquest de vaca de vegades es faig uns rentats, que es diu, bueno, o és amb aigua amb sal... Per rentar una mica la pell, no, diguéssim? Sí, exacte, sí, queda, veus, una pell una mica més neta. Perfecte. Després, i cap als altres? Sí, els altres, aquest seria un altre tipus d'elaboració que se'n diu per fer pastes toves, sí. que el que fas és que tu la llet li fas com una preparació, deixes que maduri amb els ferments, va, tot és llet crua, per això, que també aporta molta tipicitat als Clar. Formatges, perquè tu estàs aquí expressant el que l'animal representa que ha estat menjant sí, sí, i com ha estat cuidant. No? Sí, sí, exacte, la seva essència. I aleshores aquest tipus de formatge el que intentes és que mantingui humitat a dintre, val? I això s'aconsegueix manipulant de diferent manera un cop la llet la tens ja quallada amb el flam. És a dir, tu manipules aquesta quallada tallant-la d'una altra manera, molt més delicada, o sigui, ho vas tot... O sigui, dedueixo sí. que porta més feina aquests d'aquí que aquests? Bueno, feina enèrgica... Ara potser et faig escollir sí. com entre els fills, i no, sí. no vull fer-ho, no, però... No, no, no. Aquest porta una feina molt més intensa i aquest és com més pausada, però més llargueta, Clar. També, més llarga. Has d'estar més pendent sí, durant més exacte, de temps. Exacte, sí, sí, sí. I després, per últim, seria aquest, que seria una elaboració totalment diferent, en la que tu el que fas és que deixes la llet madurant durant 24 hores. És a dir, en aquest cas, es passa de la fase líquida a la fase sòlida per acidificació de la llet, que se'n diu, perquè és per acció dels ferments, realment. I llavors, aquest sí que és una manipulació molt delicada, és a dir, intentes traspassar tot aquest flam en uns mollos, però amb un culleró d'un en un. Carai! Sí, i anar omplint... Quina feinada! Sí, és una mica llarguet, sí. I això, i dessorant sobretot d'una manera molt lenta i molt pausada.
I, bueno, i llavors doncs, bueno, tot el procés de maduració. Que també perfecte, Marc, ja hem conegut un procés d'elaboració de formatges, no? Que ens quedem amb aquesta paciència que s'ha de tenir. Sí, una mica. Sí, sí, sí. I ja per acabar, i ràpidament, com els podem comprar? Ah, bueno, comprar-los. Ja no? A l'Obrador. A l'Obrador, està a Sant Sadurní, sí, no? Està a Sant Sadurní de Noia, exacte. Sí, suposo que si ho busquem per internet hi haurà tota sortirà. La informació, sí, sí, no? Sí, sí, està dins del poble mateix, vull dir que és fàcil de trobar. I llavors, bueno, aviam, hi ha algunes botigues, com per exemple el celler cooperatiu de la Granada també estan, aquí hi ha alguna botigueta que viu a Escala Carme. Bueno, una mica bàsicament el meu obrador, eh? Vale, llavors, doncs ens emplacem al teu obrador per comprar aquests formatges i moltíssimes gràcies per haver-los portat i compartir una mica les receptes. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Després de parlar de feminismes, d'haver tastat formatges, també hem pujat al castell d'Olèrdola, us deixem amb música i concretament amb el videoclip Juntes som enormes de Calavera. Tornem demà. I a tu et pillarà dormint. Obre els ulls i mira qui és el que està patint. Recorda Rosa Parks, a Black Panther Party, a tots els que van lluitar o en Martin Luther King. Desperta d'una vegada i surt de la bombolla. Racistes i feixistes, ens podreu menjar-la. Cada dia queda menys, la batalla és al carrer. Estarem preparats i algun dia guanyarem. Alça el puny a l'aire en memòria d'en George Floyd. Un mes de silenci per tots els que ja no hi són. Una revolta per totes les que han patit. I una guillotina per tots els que han oprimit. Reclama justícia, fes que el govern escolti. Obliga el poder que cregui, s'agenolli. La revolta és clara, el poble no es conforma. El canvi és imparable perquè juntes som enormes. Per etiquetar la gent, si defensa certes causes et voldran buidar el cervell. Igualtat i respecte és tan simple com això. Si no estàs de part de l'oprimit, sigui qui sigui, ens trobaran al front ben dretes, disparant paraules com si fossin matralletes. Contra polítics infames, contra els que tot ho manen, contra tothom qui renuncia a l'or per tenir més diners, bolja fama. Alça el puny a l'aire i anem fixant l'objectiu. Un mes de silenci pels que ja han creuat el riu. Una revolta per no perdre l'esperança i una guillotina contra tota intolerància. Justícia i estir, que cap crim quedi impune. La violència policial serà la vostra ruïna. La revolta és clara, el poble no es conforma. El canvi és imparable perquè juntes som enormes.